Benvinguts a febrer! Baixeta, llavors, tranquil. Wow! Dani ha pagado. Hello! Talaya. Hola. Està per la dreta, dient-li de mamà. Bon dia! Avui és 1 de febrer, por fin, tio, després de que el gener se'ns fes un mes etern. Anyways, 1 de febrer, estic emocionada pel febrer, a veure què ens aporta a les nostres vides. I avui ja, per començar bé, vaig a la Barceloneta, amb l'Elisenda, que em fa molta il·lusió perquè fa bastant que no la veig. Oh my god. I a YouTube. L'Elisenda! Avui ha vingut la nona, però plou. Tinc una rentadora bastant groga i he ensenyat els meus mitjons divertits. Ensenya'ls, ensenya'ls. Són com... Uau! És com un... Puc ser graciosa? Però sí vull. Sí, vull. Els editors. Hi! És en català, no? Suposo, el blog. Pues ara mateix estem fent el outfit preparation per fer una sessió de fotos. A veure... Ai! No m'he vist. Sí, outfit... És com... Vale. Potser això aquí... Ah, sí, exacte. M'encanta. No em veig pas, però... Queda preciós, tio. M'encanta. Uau. Què tal? Benvinguts al febrer. La veritat és que, en plan, gener se m'ha fet super llarg. Tothom, i crec que tothom, en plan, a tothom li ha passat el mateix, tothom ha dit, no, quants dies ha tingut aquest gener, no sé què. En plan, se'ns ha fet super llarg. Però bueno, ja estava a febrer, vaig començar superbé, perquè vaig anar amb l'Elisenda el dia 1, després el dia 2, que és avui, en plan, 2 del 2, m'agrada. 2 del 2, he estat amb la Judit, he fet un shooting i tinc ganes de veure les fotos, que guai, en plan, no sé, és igual com hagin sortit, en plan, jo crec que han sortit superbé, però en plan, m'ho he passat superbé, saps? I m'he sentit com, no sé, com molt emocionada, en plan, que de veritat he dit, uah, tio, jo veig futur, en plan, tipo, jo ho veig, per què no? En plan, bueno, no passa res. I ja està, no sé, m'ha agradat moltíssim. I llavors, després he fet molt de self-care, en plan, estic fent molt de self-care, estic fent molt de típic reset de diumenge, perquè demà començo la uni. Un altre cop. I no estic gens emocionada per començar demà la uni. En plan, jo tindria una setmana més de descans, però bueno, no passa res, és el que toca, comencem les rutines un altre cop, i ja està. A veure què tal la uni. Però és que és un horari raro aquest semestre, no sé què m'han fet. Però bueno, no passa res, és el que hi ha, ens haurem d'adaptar i ja està. Jo crec que aquest febrer jo crec que estarà molt bé. En plan, no sé per què tinc com... No sé. Jo flueixo. Hola! Hello! Soc periodista! Total! Dia 5 de febrer m'han tret els Invisaligns. Després de, jo crec que un any i mig, més o menys. Un any i mig! Me'ls acaben de treure ara i estic molt contenta, en plan... Ara tot les tens superbé. Say cheese! Ara estaré tot el rato parlant així, perquè la gent em miri les dents. Estic emocionada, perquè vaig a una cita, en plan, vaig a sopar amb el Dani, i no sé on. En plan, no m'ha dit on és, m'ha dit que hem d'anar a Barcelona, però no m'ha dit on. Ara que m'has dit les fundes, a lo meu. Bien! No és fàcil. Uau! Hi ha molta llum. Hi ha molta llum. Bueno, benvinguts al febrer. Mua. Bueno, acabem de sortir del lloc especial on el Dani m'ha portat a sopar. Que ja ho havia dit. Ho havia adivinat jo pel matí, perquè soc la millor. Perquè el Dani m'ha dit, adivina on és, en plan... I he dit,
La tortillers. En plan, les tortillers. Los tortillers. I jo dic, hola, estaria molt bé. Era molt bona. I te lo juro, pues en veritat em venia de gust la truita, saps? Un altre dia hem d'anar, I de cop arribem, tipus, al carrer, miro i posa los tortillers. I dic, tenia raó. És que al final soc la millor. Qui és la millor? Ojo de loca. Vale. Sí, al final, ojo de loca, no s'equivoca. M'han anat 2 truites. Una era de sobrassada amb formatge menorquí, no? I mel. Un formatge molt suau. Formatge molt suau. I després ens hem demanat una altra, que era la truita de trufa con jamón, cebolla caramelizada i queso de cabra. I queso de cabra, que estava molt bona també. I a més, joia de la corona, ens hem demanat un pastís de formatge. Sí. Com estava el que pastís de formatge? Jo ho volia perquè a mi m'ha semblat que tenia molt bona pinta i la nona deia, no, què va? Té una pinta horrible, superseca, Però perquè no sé què. les del costat s'ho han demanat. Jo he escoltat a la cambrera dient el pastís de formatge el fem aquí i està boníssim. L'he escoltat. I quan l'ha portat, a mi m'ha semblat que tenia un color molt beix. Bueno, però perquè tenia perquè no és pinta blanc. de fet aquí, artesanal, no sé. I jo deia que sí, la nona, bueno, no fa falta pillar vos. No, he pensat, ja, en plan, anem mirant, saps? Tipo, vamos viendo. I jo sí Total, que òbviament l'hem agafat. I l'hem pillat I estava molt bo. Mucho amor. Te la vi, el amor. Hello. Primera setmana superada. Primera setmana de febrer superada. La veritat és que a més també ha sigut la primera setmana com de tornada a la rutina, de tornada a la uni un altre cop, tornada a les classes. Uf, en plan, m'ha esgotat. És com que aquesta setmana sento que he tingut com 40 vides diferents. O sigui, no sé, en plan, ostres, però estic cansada, estic esgotada. M'he d'acostumar a aquesta rutina de son, sobretot, perquè, no sé, no he dormit molt bé, no he descansat molt bé aquesta setmana. No sé, és com que, si no, en plan, no estava dormint bé, llavors és com que tot ho feia amb més pressa, més corrents, tampoc em sentava bé el menjar, llavors la panxa la tenia inflada, i és com que, tot mal, saps? En plan, estava agobiada perquè sí. Però ja està, en plan, estic contenta d'aquesta setmana. En plan, és com que acabo la setmana supercontenta. I us volia explicar que, tio, tinc el meu Kindle. Fa bastant no, però em vaig acabar un llibre en una setmana i és com que ara estic en un moment de dir, un moment, ara no vull llegir. M'he mirat per Telegram, en plan, m'he posat a molts grups i que hi ha com llibres de PDF, en plan, llibres en PDF gratis. Llavors, me'ls he passat aquí i literalment tinc molts llibres gratis. En plan, no sé si es veurà, però en plan, tinc com tots els llibres que vulgui gratis. I, hòstia, això ho he fet avui i m'ha fet moltíssima il·lusió perquè vamos! I avui he fet una cosa la qual estic molt orgullosa, que portava molt de temps volent-la fer, adreçar una situació, i estic molt orgullosa. Molt bé, nona. Estic molt contenta per tu. Era un objectiu del 2025 fer això i ho has fet. Amb la neta has fet de sobre en el primer mes de l'any. Segon mes. Però estem al principis. Tinc ganes d'estar cozy ara, llegint, espero dormir bé, descansar, només demano descansar, en plan, despertar-me descansada, i demà al matí vaig a fer escalada amb la tieta i els cosins. I em fa moltíssima il·lusió perquè crec que m'agradarà. En plan, no sé, vull provar l'escalada, a veure si m'agrada. I per això vaig demà. A veure què, ja us diré què tal! ¡Wow! ¿Qué es eso? ¡Toma! ¡Bien! ¡Wow! Que guai, estic superemocionada. Acabo de fer escalada per primer cop i de veritat, tio, m'ha encantat. Ojalà poder-ho fer més, a veure si em puc organitzar. Però si em fa vergonya anar sola. En plan, he anat amb la tieta i els cosins i m'ha agradat molt, m'ho he passat molt bé, però no sé si em farà vergonya anar sola. Però ojalà, en plan, crec que vull intentar-ho, en plan, en alguns dies. Perquè m'agrada perquè és com
només he de pensar en on poso la mà. No he de pensar en res més. I llavors no puc tenir res més al cap. I desconnecto i... Hòstia, em fan mal els braços. Hòstia, estic molt contenta, m'agrada molt. Nois, que divertit! Estic pintant, estic tornant als meus principis. El Dani em va regalar unes peces de ceràmica pel meu cumple, en plan, les va fer ell, i em va dir, en plan, pinta-les i fes el teu moment, en plan, el teu self-care pintant. I és que mireu que xolo! Mireu, he pintat un cor de vermell, òbviament, bueno, aquestes són les pintures, les trec. Un cor de vermell, tinc això que no sé exactament què és, en plan una caixa amb un cor, però l'he pintat blanc, i això una mica rosa fosc, i un porquet, i ara tinc un arcoiris que crec que serà bastant difícil de pintar, però bueno, i això, que vull fer de color lila claret. I estic super emocionada i m'està encantant. Les línies ja he sortit una mica per altres coses. Self-care. En la mente de los demás. Daniel, què ha passat? Que he provat el pràctic, tinc carnet. Va a buscar la Ela. Oh my god! Bueno, ara et Ja faré més un pensar que vídeo. havia suspès. Som l'un per l'altre. Y yo tengo... Pelearon más. Pelearon más. Hello! Avui he obligat a la Júlia Pera, la millor del món, Ali, a pujar a Borriac. perquè estava entre això o anar a caminar. Exacte, estava entre això o anar caminant pel port. I hem decidit veriquitar. Vale, vinc a fer un vídeo perquè estic anant en direcció a anar a fer escalada, però vaig sola, no hi ha ningú. Vale, i em fa una mica de por, en plan, literalment, estic nerviosa. Perquè en plan, estaré sola, sabeu? I potser hi ha gent amb grups i jo estaré sola. Estem a Barcelona, anem a veure mar i cel. Ja us direm què tal. Jo tinc son, primer de tot, així que potser m'adormo. A mi em fan pocs pirates. Anem bé. Bien! A ver, camina. Wow, wow, wow. Wow. Primer cop que el Dani menja açaí. Canadà. Está muy rico. Sí. Está bien, está bien. Bien. Ay, qué Estic veient una cosa que no veureu mai en la vostra vida, mai més. L'Aniol planxant. L'Aniol planxant. Què? És que està molt arrugat. Hola, nois, què tal? Com esteu? Estic una mica així vermella perquè tinc les meves làmperes posades per posar-me així cozy, ja per anar a dormir. I vosaltres no ho haureu notat perquè em veieu seguidament en aquest vídeo, però fa bastant que no parlo en plan a la càmera. O sigui, vaig gravant coses però no parlo. I res, tipus update, estic bé, estic feliç amb la meva vida, no vol dir res. Però en plan, no sé què em passa, estic com en una setmana molt xof. No sé què m'està passant. Crec que, no sé, en plan, tenia son uns dies i no l'he recuperat aquest... Ai, mireu, perdó, 22, no sé si es veu. 22... Bueno, ja està. Que friqui. Bueno, és igual, que porto com uns dies, no sé, que tenia molta son i no he recuperat aquesta son. He estat dormint malament, crec, i és com que ha començat la setmana i ja estava cansada. I, ostres, començar el dilluns ja cansada, que m'he despertat cada dia a les 6:30, m'ha matat. I ja... és que avui, és que només estem a dimarts. Estem a dimarts i de veritat estic molt cansada. A més, estic una mica preocupada perquè el diumenge, o sigui, aquesta setmana és l'última setmana ja de febrer. Estem a dimarts 25. El diumenge començo ja el mobile.
començo ja al març treballant a tope una setmana en el mobile i el mobile ho passaré bastant malament, crec. No ho sé. Em fa molt de pal i no vull. I he decidit que demà no aniré a la uni a primera hora, en plan, aniré una miqueta més tard, aniré pel seminari de les 10:30, perquè és que no puc anar a les 8:30. Estic molt cansada. En plan, per molt que m'agradi... O sigui, no és que m'agradi anar a classe, però m'agrada el sentiment d'anar a classe perquè sé que escolto. I si escolto, després no caldrà que estudi tant. Sabeu? O sigui, jo faig els meus apunts i em sonen les coses i llavors quan ho estudio diré això és el que va dir la profe tal dia. Sabeu? I si no vaig, no em sonarà res. I m'agradava anar. Però bueno, prefereixo dormir i descansar. Bon dia! Ahir vaig gravar el vídeo, o sigui, el vídeo que heu vist fa un segon, vale, el vaig gravar ahir. I res, en plan, he dormit 9 hores i alguna cosa, crec. Me'n vaig dormir com a les 10:30 i m'he despertat a les 7:50. No és igual, ho he calculat i crec que eren 9 hores. És igual, vale? He dormit bastant i crec que he dormit millor. Que bé! I, tinc bastanta energia, encara que m'hauria agradat saber el que fan a classe, però bueno, no passa res, ja ho preguntaré i ja està. I res, doncs ara vaig a la uni, que tinc el seminari i després tinc un càsting. Llavors m'he maquillat i em veig cute, actually. Espero que em duri aquesta cara, saps? Cara emocionada, perquè ara el seminari potser serà molt avorrit i se'm quedarà la cara de... I em passaran les ojeres i tal. No, segur que no. Bueno, i ja està. Vaig a canviar-me i me'n vaig a la uni i ja està. Ara mateix em podrien multar per això. Bueno, podria tenir algun trípode per aguantar la càmera. Però bueno, estic anant recte. Vull dir, estic per Barcelona parada pels semàfors. En plan, si em paren és pels semàfors. Però no, tot bé. En plan, segueixen el mateix dia. Avui estic gravant literalment... En plan, avui he gravat el vídeo del matí i ahir vaig gravar el vídeo de la nit, però fa potser com una setmana que no em gravo res parlant. I ara de cop, vull parlar. No, però, bàsicament, que acabo de sortir d'un càsting i no sé com m'ha anat. En plan, m'he sentit molt fora de lloc i crec que no els ha agradat. Però bueno, no passa res, vull dir, el no ja el tenim, només em poden dir que sí. I ja està. Em fa una mica de ràbia perquè ahir em vaig depilar les cames expressament per això. Van amb cuchilla, jo m'estava dormint, literalment m'estava marejant ahir. Però bueno, no passa res, tot bé, tot passa per algo. Ja està. Estic tranquil·la, tinc ara la tarda per descansar, no sé què faré, la veritat. Vaig boníssima. Penya, ja estem arribant al final de la setmana. La veritat és que... Bueno, al final de la setmana i al final del mes. Ja s'acaba el mes. Vull dir, aquest vídeo... En plan, aquest videoblog de febrer l'he de penjar ja, o sigui que aquest vídeo l'estareu veient... Jo potser l'he gravat fa 2 dies. Bueno, és igual, la qüestió. Aquest mes vaig a fer un journaling, journaling out loud. Aquest mes m'ha agradat molt, o sigui, ha sigut un mes superxulo, he fet com moltíssimes coses, o sento almenys que he fet moltíssimes coses, perquè a més és com un... Vaig acabar exàmens i de cop va ser com... Uau! En plan, no sé, vaig començar la rutina un altre cop, vaig començar la uni... No sé, de cop estava emocionada començant la uni... No sé, totes les coses em feien il·lusió... Estava contenta en general, en plan, les meves relacions, tipus amistat, amorosa, tot, saps? Tot m'estava anant com superbé. I la veritat és que m'ha anat superbé, estic superagraïda per tots els plans que he fet, totes les coses que he fet, perquè no m'he estat quieta. Però aquesta setmana és com que he estat molt cansada. I tampoc vull que aquesta setmana defineixi com ha anat el meu febrer. I aquesta setmana tampoc vull que defineixi com començo el març, sabeu? Llavors, bueno, no passa res, he tingut una mala setmana. La setmana que ve segur que va millor, encara que la setmana que ve començo el mobile i estaré tota la setmana treballant d'azafata, d'hostesa. Però bueno, no passa res, tot sortirà bé i ja està, estic molt agraïda del febrer. Pena d'aquesta setmana que he estat una mica cansada, però suposo que necessitava més estar a casa. Però com que tenia moltes coses a fer, és com... Anava a tot cansada, no tenia temps. Potser m'he organitzat una mica malament, però bueno, no passa res. Ja anirà tot bé i ja està, estic superagraïda. Bàsicament, jo quan estic passant com una mala etapa és com... Dic, buah, això vol dir que ve una etapa... Sabeu? És com, després de la baixada ve una pujada, en plan 100%. I llavors és com, porto una setmana així
I jo penso, buah, lo que se viene, chicos. Glow up. Però bueno, no passa res, tot sortirà bé i ja està. Estic supercontenta amb aquest febrer i un petó a tots. Adeu, febrer! Mua!